Soc la Pilar Ros, especialista en addiccions i mare de 2 fills de 8 i 10 anys. El 2021, l'octubre de 2021, em van diagnosticar amb un càncer i pocs dies després vaig saber que aquest càncer era un càncer de mam metastàsic, per tant, un tipus de càncer que a dia d'avui no té cura encara. I des d'aleshores la meva vida o part de la meva vida gira al voltant del tractament. Estic en tractament des de fa 2 anys i mig, pràcticament. Contenta perquè he tingut molt bona resposta a tots els tractaments, aleshores a dia d'avui no hi ha malaltia captable en el meu cos, que és el millor dels escenaris, però no puc deixar tampoc els tractaments perquè en el moment en què s'aturen les possibilitats de que avanci, torni a sortir, es desperti, digue-li com vulguis, doncs és massa alt. Per tant, la meva vida a dia d'avui depèn del tractament. Una puta merda. Càncer, una malaltia que creiem que està molt lluny de tots nosaltres fins que ens toca, que realment, tot i que no m'agrada acostar-me a les estadístiques, penso que les hem de tenir més presents, que la gent que en sap ja parla d'1 de cada 3 homes i 1 de cada 2 dones. Això ens hauria d'espantar molt. Càncer és pandèmia. Això sí que és una pandèmia. No nego l'altra, ni molt menys, però el càncer és una pandèmia que l'hem d'aturar quan abans millor, perquè no som números, som persones, som pares, mares, fills, filles. És horrorós. Càncer és horrorós. Oh! Nicaragua és el paradís. Nicaragua ho trobo molt a faltar. M'emociono molt quan penso en Nicaragua. I he de tornar, i sé que tornaré. A vegades em fa por perquè a vegades em dic a mi mateixa no em puc morir sense tornar a Nicaragua. Llavors penso, però si torno no vol dir que ja em pugui morir, saps? Però Nicaragua són 14 anys de la meva vida, és la meva relació de parella de gairebé 20 anys, és la meva projecció com a professional, és amics, és família, és llibertat, és dolor també, és dolor. Quan vaig haver de renunciar a la meva vida allà va ser molt dur, però per mi Nicaragua és un somriure d'orella a orella. Metàstasi és por. Crec que no he sentit tanta por a la meva vida com quan vaig sentir aquesta paraula. I sempre ho he dit, que jo el dia que vaig saber que tenia metàstasis em vaig morir, sempre ho defineixo de la mateixa manera, perquè jo vaig sentir que algun dins meu s'apagava i no ho podia tornar a encendre. Vaig necessitar ajuda per poder tornar a encendre aquesta llumeta. Continua sent por. També és esperança en la curació o en la cronificació, però és por, és molta por. Les oncocompis. Imprescindibles. O sigui, són companyes de procés, són persones amb les que pots abocar allò més fosc i t'escoltaran i t'atendran i després els hi pots explicar allò més divertit o fer aquell humor negre del que s'espanten les altres persones quan el fas i nosaltres riem. Som capaces de riure'ns de la mort i ho dic en femení perquè som companyes, dos homes conec així una mica més propers en aquest procés i són imprescindibles. No podria viure sense les companyes de procés, tot i que quan se n'en van pateixes molt i plores molt i et sents molt trist. Però... un moment, Una de les coses que ens fa més por a les pacients és la mort, per molt que ho treballis, no? I algo que jo agraeixo moltíssim és haver pogut
acompanyar i viure els últims moments d'algunes de les meves companyes, perquè tot i saber que la mort era imminent, no van perdre mai l'esperança. I no era negació, elles sabien el que passava, però no han perdut l'esperança fins l'últim moment. I això, tot i ser trist, perquè t'has d'acomiadar d'aquesta persona, també em dona molta pau, perquè tinc la sensació que el dia que em toqui a mi, sigui pel càncer o perquè em faci velleta, és igual, si em toquen a mi en algun moment, crec que també ho podré viure d'aquesta manera, no? Perquè ho he vist en totes les altres companyes. Aleshores em dona pau saber que existeix una mort tranquil·la. Recerca científica, l'esperança. Recerca científica vol dir esperança. Jo sóc molt conscient de que fa 12 anys el meu tractament no existia i les pacients que tenien la meva realitat no ho podien explicar. Aleshores, estic avui aquí per la recerca científica i jo sóc molt hippie flowers, també, i molt espiritual, soc de les que poso palmetes i faig rituals i aquestes coses, però una cosa no treu l'altra. La recerca científica és bàsica. És que sense recerca no anem enlloc. I és agraïment, també. Jo estic superagraïda. Sempre ho dic, els científics que estan allà dins del seu laboratori, que sàpiguen que estem nosaltres allà al darrere, saps? Esperant-los, o sigui... És a dir, que a mi m'agrada Coldplay i els oncòlegs, i a mi m'agrada Coldplay i la recerca científica. Soc fan d'aquestes coses. És que això ens pot passar. És com, necessito que ho sapigueu, saps? Perquè si hi ha coses a les vostres mans que podeu fer, les comenceu a fer, no? I que de debò, que jo ho sé, que hi ha persones que porten una vida molt saludable. Jo portava una vida molt saludable i tot i així m'ha tocat. I precisament aquí és on t'arribo a la necessitat de la recerca. Perquè encara que facis moltes coses ben fetes a la teva vida per no emmalaltir, la malaltia pot arribar. I en aquest moment dependràs de la recerca. IRB Barcelona, amics! Sí, no m'ho pensava pas. A més, arribes... Ho dèiem, arribes a moltes coses per casualitat. Jo vaig arribar a l'IRB per casualitat, buscant xarxa, no? En un moment en el que no en tenia gaire bé encara, no? I va aparèixer la Leo, de cop i volta, en un vídeo, parlant de l'IRB Barcelona, i va ser com, què és això, no? Està a Barcelona, està al costat de casa, no? Com és que jo no coneixia que això existia? I a partir d'aquí em va obrir les portes de seguida, vull dir, crec que va ser una relació molt orgànica amb l'IRB Barcelona, no va ser res forçat, va ser tot molt natural. I per mi són amics, per mi l'IRB Barcelona és serietat, rigorositat, ciència, és esperança i és bona gent. Jo crec que jo era molt conscient de que la imatge d'un científic no és l'Einstein despeinado haciendo cosas con probetas, no? Vull dir, fa molt temps que sé que hi ha una altra manera de fer ciència, evidentment. I per mi l'IRB Barcelona doncs és això, és esperança, sobretot amistat, i estic molt, molt agraïda molt amb l'IRB Barcelona. De debò, vull dir, no, és molt genuïna el meu agraïment, no? Encara que sí que hi ha molt per fer i que hi ha molt camí per recórrer i tot, però a mi em dona molta esperança. I sobretot veure la part humana. Jo sé que a l'IRB Barcelona saben que hi ha uns pacients que són més impacients que pacients, no? I que no som només números ni estadístiques, encara que hagin de reflexar números i estadístiques. I això m'agrada.